abrimos las patatas ya, Valentina, ¿no? Sí, abre, que vamos a esperar. Dos y dos. Ya fuimos una vez ya. ¿No va a fumar 20 veces? Oye, que me la echen para atrás y digan. A la tuya no hay No, que no vale, ¿eh? No pasa nada. Me parece que te mandé un Que no vale firmar dos veces, ¿eh? No, ella no a ningún sitio. Ah, vale, vale. Vamos a la Diana, le pedimos. Cori, te tengo que hacer los deberes, que es tu barrio. Yo me pongo aquí, me pongo. Ponte tú a llenar lo que me gusta. Hace muchos. Graban 5 o 6 programas seguidos, cambian a la gente de sitio. Claro, claro, sí. imagino que Yo iba a Crónicas Marcianas entonces y los cambiaban. Yo fui a uno del lugar, Sí. venga, vamos ahora, y luego te dicen, tú para allá, tú para acá, Pero- tú ahora no sales, tú vete a descansar y ¿Pero toma qué como que programa era que hacía Ramón García? uno de un concurso de Pero esto. de la vaquilla no, porque No, aquel no, tendría no, que ser no, súper bueno. Porque yo me reía un montón con No, eso. era uno de estos típicos concursos de tal. Vamos a hacer algo así, ¿no? Una salida así, ¿no? Un programa de televisión o algo así. Ah, esto es de Ay, allí. ay, Ya, ahora la ¿sí? chica que está en la asociación conmigo van. Pues a mí me casi dices, cada semana porque van. yo quiero ir a una cosa ¿Van así. al Caiga ese, puede ¿Hay ser? quien caiga? Sí. No, ¿Caiga? Sí. Van a 2. Ahora cuando venga que ¿Se te lo vais al diga. intermedio alguna cosa así? No. Ven. Bueno, Cuidado, ven. perdón, entonces un programa de radio, a lo mejor Yo fuera. tengo un programa de radio, como periodista sí. Dylan, ven. Toma, ven. No, pero eso sí, es divertido, te lo pasas bien, ¿eh? En los programas así. Ahora sí, pero... con mi hermano, pero no gané. No quiero hacer corriente y ahí está mejor. Bueno, jo crec que les sancions econòmiques a aquestes empreses tampoc li suposa cap problema, perquè gas natural 500.000 euros m'imagino que no tindrà cap problema per pagar-lo. Jo crec que l'administració el que ha de fer és això que estem comentant, que hi hagi uns protocols que estiguin clars, que es conegui tothom, les empreses, l'administració, els veïns, i a partir d'aquí d'una reglamentació clara, al detall, bàsicament perquè tothom tingui clar quina és la seva responsabilitat. Jo crec que això és el que encara no acabem de tenir clar. Bàsicament perquè les empreses subministradores doncs, continuen recorrint, continuen barallant als jutjats, continuen demanant, i jo crec que en aquest sentit això s'ha d'acabar i ha de quedar clar, via normativa, que és com s'han de fer les coses, qui és el responsable de què. Teníem la sensació de que es passaven la pilota uns als altres, les empreses a les administracions, les administracions a les empreses, i per tant calia doncs, una reglamentació clara, bàsicament perquè tothom ha de tenir clar quina és la seva competència, i si tu tens una competència, tens una responsabilitat. La sensació que teníem, ara ja no tant, gràcies a aquesta sanció de la Generalitat, la sensació era aquesta, de que allò, un per l'altre doncs, no sabíem molt bé qui havia estat el responsable. Ara ja ho comencem a tenir clar, sembla que ja està bastant clar, que les empreses subministradores són les que han de tenir aquesta responsabilitat i per tant en aquest sentit sí que hem avançat des d'aquella primera concentració i alguna cosa positiva hem de treure perquè sí que hem aconseguit com a mínim doncs això, que les empreses comencin a col·laborar. Probablement la gent es pensa que la crisi s'ha acabat, però la crisi no s'ha acabat i hi ha molta gent que encara pateix problemes per arribar a final de mes i que està en situacions de vulnerabilitat. Per tant, l'administració, en aquest cas local, servei social, em consta que està fent una bona feina, però evidentment ha de tenir també la complicitat de les empreses subministradores d'aigua, de llum i d'electricitat. Veieu